BASF calcula que el cost de l'energia de produir a Tarragona és ara mateix 5 vegades i mitja més alt que abans de l'escalada de preus. És un increment extraordinari que realment condiciona la nostra rentabilitat i ens obliga a estar abierts a tot tipus d'escenaris. Com, per exemple, aturar o afluixar la producció d'alguna planta. No hemos parado ninguna producción. No descartamos tener que hacerlo, como puede ser el caso si las cosas se siguen agravando. BASF tiene una dependencia significativa de las fuentes fósiles de generación de energía, de petróleo y de gas. Y, por tanto, cualquier encarecimiento de estos recursos va a mermar nuestra rentabilidad y nuestra capacidad de competir. A Tarragona, la planta de producció més vulnerable de BASF és la de propilè per l'alt consum de combustible d'origen fòssil i també d'energia. Por tanto, está ligada directamente al consumo de un recurso ligado al petróleo, como es el propano, y también que emplea grandes cantidades de energía. Son instalaciones que funcionan 24 horas al día, 7 días a la semana, todo el año, y por tanto, en estos casos hay que hacer un seguimiento muy puntual de qual és l'impacte de l'energia. La problemàtica dels preus s'ha agreujat per l'esclat de la guerra a Ucraïna, però recorden que ja existia el 2021. Per això, BASF insta els governs de la Unió Europea a modificar el sistema de fixació dels preus de l'energia. Per cert, la companyia també ha anunciat que continuarà subministrant els productes bàsics a Rússia i mantindrà els contractes vigents amb els clients del país.